Bon dia, bon vespre i bona nit a tothom. Avui, en els curts de les dones catalanes, tenim a una nova dona, una dona de la música. Qui és, Cíntia? Hola, amigas i amics. Sí, és correcte. Avui parlarem de l'emerenciana Verle. T'escoltem. Barcelona, 18 de maig de 1861. Viladecans, 24 de febrer de 1938. Emerenciana Verle va participar activament en el món musical barceloní des de la seva joventut. El 25 de novembre de 1886 es va casar amb el mestre de piano Agustí Perona i Calafell, qui va morir el 27 de desembre de 1887, poc després del naixement de la filla, Maria de la Mercè Perona i Verle, nascuda el 24 d'octubre del mateix any. Aquesta filla va morir aviat, el 5 de febrer de 1888. El 1888 es creà l'Associació Musical de Barcelona i Emerenciana Verle en va ser sòcia des del començament, honor que només compartia amb dues altres dones, Carme Matàs, una de les pianistes més apreciades del moment, i Clara Lamote de Grignon, germana del mestre Joan Lamote de Grignon i esposa de Jaume Pere Pons i Brunet, fill del polític tortosí Jaume Pere Pons i Gavaldà. El 1896, 5 anys després de la fundació de l'Orfeó Català, el mestre Joan Gay va tenir la idea de crear una secció femenina que va ser dirigida des del començament per Emerenciana Verle. Segons Joan Antoni Cararac, la fundació del Cor de Senyoretes de l'Orfeó Català no va ser degut a intencions feministes ni liberals per part dels homes que en aquella època dirigien la institució, sinó a la necessitat de veus femenines per interpretar determinades peces. En una entrevista a la revista musical catalana, Verle explicava que la principal dificultat per crear la secció femenina havia estat l'oposició dels pares de les noies que cantessin juntament amb els homes. Finalment, la coral va arrencar amb 30 coristes. Emerenciana no només dirigia, sinó que també ensenyava solfeig i vocalització i cantava les parts per a contralt solista. També va actuar com a solista en altres corals. Va dirigir el cor de senyoretes durant uns anys i després s'ocupà de la preparació de les noies que volien fer la prova d'accés a la coral. La seva tasca com a professora fou remarcable, atès que les integrants d'una dels millors corals de Catalunya en aquell temps s'havien format amb ella. Cal recordar que l'Orfeó Català va ser la primera institució vocal catalana que va interpretar a Catalunya peces clau de la història de la música, com La Passió, segons Sant Mateu, de Joan Sebastian Bach, o la creació de Haydn, això sí, amb textos en català. Molts anys després de la mort del seu primer marit, es tornaria a casar el dia 1 de desembre de 1900, amb l'orfeonista Enric Lapeira i Robert, germà del músic Josep Lapeira i Robert. A la boda, celebrada a l'església de Sant Jaume, van assistir molts membres de l'Orfeó Català, entre els quals el seu director, Lluís Millet, va viure amb el seu marit al mateix edifici del Palau de la Música, a la part alta, i la Junta de l'Orfeó va fer instal·lar-hi un ascensor per ella. La periodista republicana Anna Murià va escriure el 1930 sobre Emerenciana Verle en el número 251 de la revista La Dona Catalana, posant-la
com a exemple de dona rellevant de la cultura, palesant la importància de la tasca de merenciana, que fins i tot va ser reconeguda en la seva època. Moltíssimes gràcies, Cíntia. Amb molt de gust. Fins la propera.